La normativa MiFID, desconeguda. Heu sentit parlar, si teniu interessos financers o en el banc, que existeix la MiFID 1 o la MiFID 2. Però podeu pensar que és una cosa que té a veure amb les entitats financeres, que no té a veure amb ningú més. Però no és cert. És una norma molt important. És una norma que protegeix a tots els inversors, els petits i els no tan petits. T'ho expliquem. Soc Josep Ruaix, advocat, col·legiat i CAP 21.814. En aquest canal de YouTube vull compartir amb tu la meva experiència perquè d'alguna manera et sigui útil en la vida. També espero prendre dels teus comentaris. Et convido a que t'uneixis a la meva recerca de la veritat, encara que sigui subjectiva. Cada setmana a Ruaix Legal TV. La directiva MiFID sorgeix d'una directiva europea, com la majoria de coses. I aquesta directiva europea vol dir en anglès Markets in Financial Instruments Directive. És a dir, és una directiva de mercats i instruments financers que es va transposar perquè totes les directives europees tenen els estats l'obligació de recollir-les dintre de la seva legislació en el 2007, en el que es va reformar la llei de mercats de valors. Avui en dia hem passat la primera norma MiFID i estem ja en MiFID 2. I què vol dir? Quin és l'objectiu d'aquesta norma i l'objectiu d'aquesta llei? En l'exposició de motius de la llei ho explica bastant bé. Diu que un dels principis fonamentals de la llei és garantir l'adequada protecció dels inversors. Diu inversors en general, no diu ni grans ni petits. I aquest principi es veu especialment reflexat en el capítol 1, títol 7è, en el que s'estableix un catàleg d'obligacions, de normes de conductes que han de ser obligatòriament respectades per als que donen serveis d'inversió, bancs, entitats financeres, fons, etc. Ara bé, també s'ha de destacar que actualment ja no existeix un nivell únic i homogeni d'inversors, sinó que mereixen la protecció també tots aquells que fan inversions, que la realitat existent avui en dia és que hi ha diversos perfils d'inversors. I això és l'important, la diferenciació dels perfils d'inversors. S'estableixen 3 perfils d'inversors que són bàsics: el minorista, el professional i el financer, l'entitat financera, l'entitat que opera normalment dintre dels mercats financers. El que ens interessa a nosaltres és el minorista. Saber què és un minorista. Fins a on, si tu has comprat unes accions a la borsa, si has invertit en un fons perquè el banc t'ha dit que inverteixis en aquest fons, que tens uns diners que no et donen res, que no et renten, que tens 5.000 euros i que els pots posar, diguéssim, en un fons d'inversió i que segurament et rentarà alguna cosa, o tens més diners i igual has estat invertint 200.000 euros, que ja és una quantitat considerable en fons d'inversió o en borsa o en qualsevol altre tipus d'instrument financer, ets o no ets un client minorista. El banc t'haurà fet firmar tota una sèrie de papers. Una sèrie de papers que diran que has rebut tota la informació, has passat un test, etc., saps el que fas i has renunciat a les proteccions especials i coneixes tot això. Però aquí l'important és la classificació. Si ets un client minorista professional, i està clar que no ets una entitat financera que no necessita cap tipus d'assessorament ni de protecció amb si mateixa perquè assoleixis els riscos per tu mateix. Llavors, un client es considera minorista si compleix 2 de les 3 següents condicions. Que el total de les partides dels seus actius sigui superior a 20 milions, que el total del seu volum de negocis sigui superior a 40 milions, i que els seus recursos propis, la liquiditat, sigui superior a 2 milions d'euros. Si compleixes 2 d'aquests requisits, llavors ja no seràs un client minorista, seràs un client professional i no tindràs tota la protecció que t'atorga aquesta llei. Però és que, a més, també ets un client minorista, encara que compleixis 2 d'aquestes 3 condicions, sempre que no en compleixis 2 de les següents. Que hagis realitzat operacions en els últims 4 trimestres del ritme de més de 10 per trimestre, siguis habitualment
un inversor, que el valor de tot el que tens invertit superi els 500.000 euros i que hagis ocupat un càrrec en alguna empresa, un càrrec de tipus professionalment financer o d'assessorament financer. Si les teves inversions són inferiors als 500.000 euros i no has ocupat cap càrrec financer, serà sempre un inversor minorista. És a dir, no són només els que inverteixen 5.000 euros, sinó també els que inverteixen més, els que també estan protegits per aquesta norma MiFID. L'important és el nivell de protecció. En aquest cas, és el banc que té l'obligació de protegir-te, és el que té l'obligació d'assessorar-te, és el que té l'obligació de que no facis bestieses, de que no t'arrisquis massa perquè no perdis tot el teu capital. I aquesta informació ha de demostrar que te l'ha donat, que ha sigut completa, que ha sigut suficient, que l'has entès perfectament. No és que ja només siguin protegits per la llei de consumidors i usuaris aquells que no entenen, aquells que potser en alguns casos es fan els boig, aquells que el banc ha comès un abús com va passar amb les preferents, sinó que també un inversor que es jugui una part dels diners que pot haver guanyat o pot tenir sense el degut assessorament queda protegit amb independència de que hagi invertit 25, 200 o 400. Si t'ha agradat el vídeo, subscriu-te, dona-li el like, dona-li la campaneta per rebre notificacions i si tens dubtes, posa-la als comentaris que els resoldrem lo abans possible.